Manera fàcil de planificar menús saludables com és el mètode del plat. És una forma fàcil de planificar menús principals per persones amb diabetis tipus 2 i per tota la família, tenint en compte que correspon a una dieta de 1.400 a 1.500 calories. Aquest mètode del plat permet crear menús variats i sans, adaptats a les necessitats de les persones amb diabetis, d'una manera fàcil i sense complicacions de pesar cap aliment. En el moment que la persona tingui un gas energètic més alt, es pot augmentar les quantitats. En què consisteix aquest plat? Doncs mireu, aquest plat consisteix en un plat que té una mida d'uns 23 centímetres de diàmetre, és un plat estàndard, per fer l'àpat principal, com és el dinar i el sopar. Aquest plat el dividirem en 4 parts. 2 parts, és a dir, mig plat, serà per posar l'amanida o verdura, ja que el seu contingut en hidrats de carbó és molt baix i la quantitat és il·limitada. Les verdures poden ser cuinades al vapor, bullides al forn, a la planxa, a la parrilla o saltejades al wok. No és aconsellable ni fer-les fregides ni arrebossades. Aquests vegetals són sense midó i poden ser, per exemple, el bròquil, la col, la pastanaga, la coliflor, mongetes verdes, carbassó, pebrot, espàrrecs, escarxofes, etc. L'altra quarta part del plat serà la proteïna animal, com ous, peix i carn, preferiblement carn blanca, perquè és més baixa en grassa, que les quantitats equivalen. Si és carn seran 100 grams i si és peix uns 120 grams. L'última part del plat serà dedicada a les farines, a les llegums i als cereals, que això són els hidrats de carboni d'acció lenta, que és important menjar-ne, però en poca quantitat. Per exemple, a l'arròs, la pasta, les patates, les llegums i el pa. De postres, sempre podem menjar una fruita no massa grossa. I per últim, per cuinar i amanir, fer-ho sempre amb oli d'oliva. Si pot ser verge, millor. Espero que siguin útils totes aquestes recomanacions i per qualsevol dubte que tingueu sempre podeu trucar-nos al servei de diabetis i d'hipertensió arterial. Moltes gràcies.